Des d'una perspectiva catalana, aquesta és la primera vegada des de 2004 que el PSOE no rep suports ni de Convergència i Unió, que és una formació política autènticament especialitzada en donar suport a pressupostos. De fet, n'ha donat darrerament 7 al Partit Popular i 2 al PSOE, però tampoc d'Esquerra Republicana ni Iniciativa per Catalunya. Això, òbviament, vol dir que aquests pressupostos no són el que Catalunya necessita, i el comú denominador de les esmenes que presentarem aquests tres grups així ho demostraran. Els 25 diputats del PSC fins ara han tingut l'oportunitat de fer-se valdre, cosa que no han fet, no els hem vist, han estat desapareguts en combat, probablement han ensenyat les dents però no han mossegat. I ara tenen l'oportunitat, a través de les esmenes que presenta Esquerra Republicana, no només d'ensenyar les dents sinó també, si convé, de mossegar i de demostrar que s'estimen més Catalunya que no pas en José Luis i el mateix Partit Socialista Obrer Espanyol. I això ho podem aconseguir si, òbviament, treballem al voltant d'un tema fonamental com és el futur model de finançament, però també en alguns capítols de caràcter social que entenem que, si no es modifiquen substancialment, suposarà un autèntic estrangulament d'alguns serveis públics bàsics o essencials com, per exemple, la immigració o, sobretot, el desplegament de la llei de dependència. I en aquesta direcció, evidentment, s'encaminen bona part de les nostres esmenes, per tant, nosaltres hi ajudarem a modificar aquests pressupostos i, en definitiva, a que el PSC defensi també els interessos de Catalunya, si pot i si ho vol.